El Balaguer va viatjar a Escom tota la il·lusió del món per mirar de donar la sorpresa i passar ronda a la Copa Catalunya. A dia d'avui, però, la diferència entre tots dos equips de trajectòries completament inverses és abismal. Ja des del xiulet inicial va quedar clar que els lleidatans poca cosa podrien fer davant de l'equip de Miguel Rubio, que als 5 minuts faria l'1-0 mitjançant Virgili. Els locals tindrien nombroses ocasions per golejar abans del descans. Només una es transformaria en gol. El 2-0 de la mitja part es quedava curt gràcies a les bones intervencions d'Oriol. A la represa, a l'Escó li costaria sentenciar el partit. No ho va fer fins al minut 72, amb aquest gol de Sergi Moreno. Dos minuts després, però, un gol en pròpia porta dels tarragonins. El Balaguer retallava distàncies, però els de Miguel Rubio ni es van immutar. Primer, al 81, mitjançant Sergi Moreno. I després, al 83, a través de Juanma, aconseguirien el definitiu 5-1. Un marcador que resumia perfectament el que es va veure al camp. Ni una opció per un Balaguer que s'ha de centrar en preparar de la millor manera possible la Lliga de Primera Catalana.